contingut de la Comissió Executiva Nacional de Convergència i Unió ha tingut dues parts, una fent una anàlisi de la situació política aquí a Catalunya, especialment després de l'aprovació de la llei de pressupostos, tenint tot però present que ens manca encara la llei d'acompanyament, i d'altra banda també allò que fa referència a la política de l'Estat i substancialment a aquelles reformes que s'han impulsat o estan impulsant-se en aquests moments per part del govern de l'Estat. Si m'ho permeten, començaré per aquesta segona part, donada l'actualitat de les manifestacions o mobilitzacions dels sindicats ahir entorn a la reforma de la legislació laboral. Nosaltres continuem pensant que aquesta reforma laboral està ben orientada, que és necessària. Entenem perfectament que en democràcia hi ha un marc on les protestes existeixen i han d'existir, hi ha qui segurament se n'ha d'ocupar d'elles, però també en democràcia, quan les reformes són necessàries, hi ha qui té l'obligació d'ocupar-se d'elles, i nosaltres creiem que tenim i ens toca aquesta obligació. Per tant, respectem òbviament l'actitud i les discrepàncies dels sindicats, amb els quals a nivell d'Estat hem parlat amb els seus màxims dirigents, i dit això, respectem per tant les mobilitzacions, tot i que estem convençuts que serviran de poca cosa i que en tot cas positivament segurament no aportin gran cosa tampoc, i en canvi més aviat puguin empitjorar que no millorar la situació. Entorn a la reforma laboral, sí però que Convergència i Unió vol i posarà l'èmfasi en 3-4 qüestions que considerem molt importants. En primer lloc, i no per citar-la en primer lloc, vol dir que tinguin menys importància la resta, les qüestions competencials. Aquesta reforma laboral, per exemple, comporta pèrdua de competències per part de la Generalitat, i l'acceptem, per tant, no és una qüestió, diguem-ne, la de les competències que ens situï a Convergència i Unió en una posició obsessiva pel tema competencial. Arran de la reforma laboral, la Generalitat perd el dret que tenia, la facultat, la competència d'autoritzar els EROs, els expedients de regulació laboral. Entenem que això ha de ser així, entenem que no hi ha cap altre país de la Unió Europea, llevat de Grècia, on existeixi una autorització prèvia per part de les administracions dels EROs, i conseqüentment doncs, no tenim cap preocupació per la pèrdua d'aquesta competència. Tanmateix, si la tenim, però, la preocupació respecte a que en el futur hi hagi dos terrenys on la Generalitat no perdi les seves competències, la Generalitat i les comunitats autònomes, però nosaltres defensem, òbviament, els interessos de Catalunya, que és en l'àmbit de les polítiques actives, on ja la Generalitat exerceix unes competències determinades i on la reforma laboral en els termes que està plantejada podria portar com a conseqüència la pèrdua d'una part de competències en aquest sentit, i d'altra, en la mesura que aquesta reforma laboral no contempla només mesures de flexibilitat, sinó també contempla seguretat de cara al futur al treballador per trobar una feina nova, quan fa referència a la formació seguint el model europeu del concepte de flexiseguretat, entenem que en la mesura que la llei emplaça el poder legislatiu a fer una nova llei de formació professional, Convergència i Unió ha de tenir cura i l'exercirà de que en el tràmit parlamentari de la reforma laboral s'asseguri que la futura legislació sobre formació professional, sobre contracte dual, etc., etc., no minvi, no afecti gens ni mica a les competències de Catalunya, de la seva Generalitat, del seu govern, en matèria de formació professional, en matèria també de formació dual, independentment del que deia abans, també en matèria de polítiques actives. Respecte a la situació a Catalunya, hem fet un repàs, òbviament doncs celebrem que puguem haver aprovat un pressupost de la Generalitat de Catalunya, lamentem però respectem al cap i a la fi, doncs, com a força política democràtica, de respectar les regles de joc, que no hagi estat a hores d'ara encara possible aprovar la llei d'acompanyament, no recordo que això hagués passat abans, per tant, doncs desitgem que quan més aviat millor el Parlament pugui aprovar aquesta llei d'acompanyament, però en tot cas hores d'ara no ho ha pogut fer-ho.
l'aprovació del pressupost per part del Partit Popular ha comportat un debat en el que el PSC ha fet pública la seva voluntat, que no sé si avui acordarà o no acordarà, de trencar aquelles relacions que es varen encetar entre tots els partits i que van comportar que hi hagués una comissió de quatre d'una banda i quatre de l'altra, que a la vegada creessin una sèrie de subcomissions per tractar temes d'interès de futur entre el PSC i Convergència i Unió. Nosaltres volíem transmetre en el PSC i al conjunt de forces polítiques d'aquest país que la legislatura és llarga, la legislatura tot just acaba de començar, porta un any, per tant queda molt de temps, Convergència i Unió i el govern de la Generalitat continua tenint la mà estesa i si hi ha voluntat per part de les dues parts es poden arribar a acords amb moltes forces polítiques i per tant també amb el Partit dels Socialistes. Nosaltres lamentaríem que el PSC trenqués aquesta dinàmica que havíem encetat amb els dos partits, amb aquesta comissió de quatre persones per cada una de les formacions polítiques, entenent que no ens podem sentir de cap de les maneres responsables d'allò que ells volen o si més no estan emprant com a argument per trencar aquestes relacions, i és l'aprovació del pressupost amb el Partit Popular. És evident que el Partit Popular és l'únic que ha volgut aprovar els pressupostos, o tampoc l'aprovació de la llei de la corporació dels mitjans públics de Catalunya amb el Partit Popular, perquè és evident que tampoc el PSC en aquest sentit ha volgut aprovar i pactar amb nosaltres aquesta legislació. Vull recordar en primer lloc que com a conseqüència de la petició que va fer en el seu dia el PSC, recorden que hi havia una sola llei òmnibus i que el PSC va demanar que es tramités amb diverses lleis i Convergència i Unió va accedir a la petició del PSC. Si la llei òmnibus es va trossejar i va comportar diversos processos legislatius és perquè el PSC ens ho va demanar i nosaltres, per tant, vàrem accedir a la proposta del PSC. Dintre d'aquestes diverses iniciatives legislatives se'n va fer una específica per la corporació a instàncies del PSC i nosaltres ho vàrem respectar. Dit això, és veritat que hi ha un compromís de legislatura d'investidura amb el PSC respecte a la llei de corporació, però he de recordar que qui presenta una esmena a la totalitat a la llei de la corporació és el PSC. Per tant, qui trenca ja d'entrada aquest acord és el PSC, no és pas Convergència i Unió. En tercer lloc, vull també recordar que el PSC dels sis que hi ha en el Consell previst a la llei, li correspondria un. El PSC ens va demanar que li poguessin tocar dos i nosaltres vàrem dir que estem disposats a poder cedir en aquest sentit un lloc més en el Partit dels Socialistes de Catalunya. Per tant, vàrem, a proposta del Partit Socialista, per part nostra tenir una resposta positiva a la millora de la presència del PSC en el Consell d'aquests mitjans. Més àmbits en els que, en tot cas, qui hauria de sentir-se ofès és Convergència i Unió, és quan, per exemple, un cop ja no ha volgut col·laborar amb el pressupost del PSC, Ciutadans presenta una reprovació del conseller d'Economia i Competitivitat, coneixement, el senyor Mascolell, i el PSC dona recolzament amb una moció de reprovament del conseller, per tant, d'un membre de la Generalitat de Catalunya. És a dir, Convergència i Unió considera que ha complert els seus compromisos, en tot cas és el Partit dels Socialistes de Catalunya qui ha trencat a partir d'aquestes actituds parlamentàries el que podria ser inicialment un bon inici d'un tracte i d'uns acords de futur entre dues formacions polítiques. Malgrat això, nosaltres, reitero, considerem que cal continuar treballant amb el PSC, per part nostra estem disposats a continuar treballant demà i demà passat, ja començaven aquestes subcomissions a tractar temes puntuals i per part nostra l'actitud segueix sent la mateixa. El que ha d'entendre el PSC, i segur que entén la societat, el que no pot ser és que aquelles qüestions que més cost polític i més cost popular tenen, com pot ser doncs, les polítiques d'ajustos i per tant aprovar uns pressupostos, polítiques d'ajustos que s'han de fer com a conseqüència de l'endeutament del dèficit públic que han generat els mateixos socialistes o com a conseqüència dels deutes que l'Estat té amb Catalunya procedents d'un govern socialista,
Alhora, reitero, d'aprovar uns pressupostos i, per tant, d'aprovar polítiques d'ajust, el PSC se'n desentengui i només vulgui estar en aquelles qüestions positives com pugui ser el repartiment de responsabilitats en la corporació a través de la llei respectiva. Per tant, ha d'entendre que si el Partit Popular és l'únic que dona la cara i dona suport als pressupostos, a polítiques d'ajust que s'han de fer com a conseqüència de les polítiques que abans ha fet el govern del tripartit del qual formava part el PSC i com a conseqüència del que l'Estat deu a Catalunya, un Estat que en el seu dia era governat pel Partit Socialista, que és qui no va complir amb els seus compromisos, ha d'entendre que és obvi que també en la llei de la corporació tingui participació el Partit Popular. El que no pot el PSC és pretendre rebutjar tot suport a Convergència i Unió en allò que és difícil i que ho entenem i que comporta neguits i comporta protestes en el carrer i que si ho fem és com a conseqüència del que hem heredat o del que han deixat de pagar els mateixos socialistes i en canvi a l'hora de repartir caramels llavors sí hem de comptar amb el PSC. Reitero, per tant, que Convergència i Unió continua estant a la mà estesa, la legislatura és molt llarga, segur que hi haurà molts motius i moltes raons per poder tenir punts de trobada, per poder arribar a acords amb el PSC i amb altres forces polítiques i amb aquesta actitud nosaltres ens mantenim i ens continuarem mantenint. També, a hores d'ara, l'executiva estava analitzant la reforma del sector financer que la setmana passada es va aprovar en el Congrés dels Diputats i en aquest sentit Convergència i Unió celebra que a iniciativa nostra aquesta reforma s'hagi aprovat amb el compromís de la presentació d'un nou Real Decret Llei que modifica el que es va convalidar la setmana passada perquè no hi cap presentació d'esmenes a la convalidació d'un Real Decret Llei i per tant es respectin les competències de la Generalitat de Catalunya en matèria de fundacions de les caixes, de les ja existents com a tal fundacions o d'aquelles fundacions que es podran derivar del procés de fusió de diverses entitats financeres.
concrets, matèria sobretot per una altra qüestió que he oblidat, però que és molt important, aquesta reforma laboral, per exemple, per fomentar l'emprenedoria entre la gent jove. I Convergència i Unió, en aquest sentit, a la tramitació parlamentària de la reforma laboral,